Tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Cap dia lliure, o sigui... Dia lliure? Vull dir, un dia en què no tingui res a fer, encara crec que ja no ho tinc, en tot el 2020, o sigui que té bona pinta. Ara mateix estem tancats fent l'stage pel directe dels festivals, o sigui, òbviament, nosaltres ara comencem a anar a festivals grans i potents. Hem d'intentar que es visualitzi també una mica més enllà del que és només Catalunya, o sigui, jo crec que a Espanya ha d'escoltar música en català. A partir que escolten música en italià, en anglès, vull dir, en plan, coses que no s'entenen, doncs català. S'ha de fer, i després més endavant, no sé si a finals d'any o per l'any que ve o així, ja estem plantejant, ja que tinc temes, tio, no els deixarem morir al drive. Encasillar-los en un disc, per això. No entenc? Sí, intentarem que sí. Arriba disc el 2020. El 2020 no ho sé, potser a principis de 2021.